Bé, ara sí, bona nit. Ara jo sóc el vostre portaveu, cosa que no em fa gaire gràcia, però... Bé, sí que em fa gràcia, aviam, a mi tot em fa gràcia, però no m'emociona, perquè això implica una mica més de treball. Jo pensava que avui sortiré d'aquí ja tranquil, com el que visita el lavabo, i ja no tindria més problemes, però veig que se me'n sumaran més. Bé, us agraeixo molt a tots. El que ens haguem pogut posar d'acord és una cosa que em feia il·lusió fa temps. Agraeixo molt la col·laboració, sobretot de l'Alo i de tot l'equip de Garatge Produccions i de totes aquestes entitats que ens han donat suport, però sobretot de l'Alo, que no coneixia tant aquesta faceta d'esbarjo, de dinamitzar gent i totes aquestes xerinoles, que em fa gràcia, però no la coneixia i m'ha sorprès molt, ho ha fet molt bé. I bé, res, jo com a portaveu donar-vos les gràcies per haver-me escollit així en plan casi impuesto, porque me parece que esta pobre gente no ha tenido capacidad de decidir qui seria el portaveu, però bueno, m'ha tocat a mi. Tenia que tocar a mi perquè ha sigut una mica el que ha enxegat aquesta xerinola, no? I crec que no queda res més per dir. Ara em queda cridar tot el Consell de Cent, perquè quasi somos 100 en el Consejo. O sea, jo pràcticament no us cridaria a pujar, sinó que baixaria jo i ja hi seríem tots, però m'han dit que us cridi a tots, us aniré cridant, veniu aquí, ens posem tots al redador d'aquesta taula sense tirar-la avall i ens faran unes fotos perquè sortim demà al diari. No sé a quin, perquè no ha vingut ningú de la premsa. A aquesta hora ja han tancat. Però tenim fotògraf. Comptàvem amb això, que tenia que portar un fotògraf perquè almenys si ens demanen la foto la tenim. I bé, ja no cal dir res més. Ara ens quedarà, a tots aquells que heu mostrat tantes ganes per ser part del Consell i que em sembla fantàstic, no? Ens quedarà que treballeu, que m'ajudeu, sobretot que m'ajudeu, perquè jo faré de portaveu, però jo diré el que vulgueu. I que treballeu força i que ens surti tot bé i que després d'això, això ha estat un primer pas. A mi m'agrada molt la il·lusió que heu posat tots en que aquest primer pas no fos en fals. Jo crec que servirà. Tinc molta confiança en que això servirà d'alguna cosa, ho veurem en el futur, veurem si les institucions s'impliquen o diuen mira, aquesta pandilla sonats que ara els ha donat per fer una assemblea, no sé en base a què, però jo crec que servirà d'alguna cosa. I res més, agrair-vos una vegada i 1000 vegades més tot el que heu fet, bla, bla, bla. Ja sabeu que amb aquesta targeta entreu tots gratis aquesta nit al KGB, cosa que farà que estiguem encara més arruïnats dels que estem, i podreu veure un matxembrat de tots vosaltres i de tots els rumberos que si no us ve gaire de gust venir al KGB, poseu la tele perquè us retransmetran per TV3. No és broma, el programa L'Hora Q de la Melero. I si feu el favor de venir, doncs millor, perquè ens sortirà més car i us prendreu unes copes de gorra. Total, vaig a cridar tot el Consell que s'ha apuntat primer, els que estàvem a les taules, que no cal que es cridi, i em sembla que molts ja hauran marxat perquè això s'està allargant massa, que eren, tal qual us vagi cridant, aneu pujant i us aneu posant per aquí al redador de qualsevol manera. Espero que la fotògrafa ho pilli ràpid perquè si no aquí es liarà un pollo. De la taula groga, que era on jo no hi era, estaven el Rafael Salazar, el Rafaelito, sisplau, que vingui aquí amb mi, el Martí Marfà, que ha fet molt bona feina perquè ha ajudat a la redacció, a l'Adrià Garriga, que avui estava una mica empanat, però em sembla que també ha currat una mica. Tu m'ho has dit. Estem entre amics, vull dir, puc utilitzar aquest llenguatge col·loquial perquè no hi ha ni premsa. La Maria Vives, que s'ha apuntat, no sé per què, però suposo perquè li mola també aquest rotllo. La Natàlia... Puja, Maria, no et discrimino, Ja mola que hi hagi noies també, perquè no pensin que els rumberos són una bandilla masclistes. La Natàlia Heredia, del Foment de les Arts, la Jessica Pérez, que em fa molta il·lusió que estigui aquí, la filla del gato, de la taula blava, que era on jo hi era, perquè després diré la verda i serà quan pujareu tots de cop. De la blava, el Pérez Reyes, que ja no hi és perquè ha anat a preparar lo de la Jam Session d'aquesta nit, serà el presentador de la Jam, com a músic de Papaua i com a un dels grups que ha estat sempre al Rumba Club. Per cert, que dintre d'aquests documents he vist que fotíeu lo del Rumba Club i no... Cal, però tampoc cal tant. Sé que hi ha molta gent fent moltes coses i jo agraeixo que en el Rumba Club hagi sigut aglutinador, simplement aglutinador d'aquesta història. No volem més medalles. En teoria tenia que ser una cosa comercial i si no funciona no és culpa nostra, és culpa de que els nens no tenen prou diners, però bàsicament algun dia els tindran.
Després a la meva taula també estava el José Berejano, el Pantanito, que no sé si hi és encara, però bueno, si no hi és que no puixi, el Sicus, Antoni Carbonell, que tots els coneixeu, que ha estat a aquesta ponència aquest matí aquí, que si hi és que puixi, sí que hi és. El Rogeli Herrero dels Manolos, que no sé si sí que hi és, vine cap aquí. Després han apuntat al nostre consell l'Eduard Gómez, el Dani Landri dels Expresso, que em sembla que encara estava per aquí, el Ramon Jiménez dels Ojos de Brujo i el Quim Guillamón, un gran col·leccionista. Com veieu, per sort conec a molta gent que s'ha apuntat perquè de fet els he convocat pràcticament jo. I després de l'enganxina verda que us heu apuntat tots, caldria dir que digués els que no s'han apuntat, però bueno, vaig a dir noms. Els que estaven de caps de taula, que eren el Xavi Ciurans de Gertrudis, el Ramon Grau d'abans dels Manolos de Rumba que Tumba, després el Miquel Roderques de Meztuca, que vagi pujant, després tots els que us heu apuntat. Aviam, el Daniel Rovira, Miquel Pauner, amb això comença a quedar buida la platea i es comença a omplir a l'escenari abans que s'enfonsi, Raúl Martín, Kenia Cordón, Toni Martín, em sembla que és Martín, és que no, ho ha escrit el Sam, Àlex Ramírez, Jaume Ibars, Vanessa Vallès, em sembla un bingo, Quique Barbero, l'home que protestava tant, em sembla, Domènec Ludenya, Ambrosio Barbero, la Carola Pujol, que no sé si encara està per aquí, el Marc Isern, de Vibra Comunicació, que no sé si encara està per aquí, la Laia Brossa i el Raül Martínez. Si m'he deixat algú, sobretot que vingui i que s'apunti, perquè el Sam... Hòstia, me'n falten 3. Sam, sí. El Sam, la Carol Ruiz, una gran balladora, i l'Alfred Ferrer i Alonso, el capità. Veus? Com veieu, ha quedat la platea buida. Ara m'aixeco, ens fem una foto, ens aplaudim nosaltres mateixos perquè els de baix són molt pocs i ens n'anem tots a sopar i després cap al Rumba Club. I bona nit i moltes gràcies a tots. Sí, quan acabin els dos fotògrafs. Ja està. Que cante Charlie. No, que cante Charlie. Vinga, bona nit a tothom.